Dir-vos que estem contents perquè finalment l'assemblea de la CUP de Mataró podem fer públics els 6 primers noms de les persones que estarem al capdavant d'una llista que serà molt diversa, una llista molt intergeneracional, que tindrà gent de diferents franges d'edat, representativa de tots els barris, de gent involucrada en lluites veïnals, en moviments socials de la nostra ciutat i, en definitiva, el que fem és recollir el testimoni de tota la gent que s'ha apropat al llarg dels últims anys a la CUP. El que volem és posar l'accent en aquells aspectes que defineixen el model de ciutat que volem construir, un model de ciutat compacte, socialment cohesionadora. El pròxim Ajuntament de Mataró haurà de perfilar un procés constituent, igual que la resta de municipis de Catalunya, i en aquest procés constituent la veu de la CUP és imprescindible. Fins ara hem tingut un sol regidor, però les nostres expectatives estan en triplicar, si pot ser, la nostra presència a l'Ajuntament. Com ja sabeu, la llista, els 6 primers noms, s'ha elaborat a partir d'un procés intern de debat, un procés democràtic, obert a la ciutadania, a la participació ciutadana, un procés de radicalitat democràtica en el qual hem ofert la possibilitat que fossin els ciutadans i les ciutadanes que ens diguessin qui els agradaria que hi hagués al capdavant de la llista de la CUP. Estarem molt ben acompanyat per tot un seguit de persones que us passo a presentar a continuació. En primer lloc hi ha la Carme Polvillo, que serà la segona de la llista. La Carme Polvillo i Alomà és mestra, és una persona involucrada a nivell sindical amb la USTEC i bé, en aquests darrers anys també ens ha representat en el Consell d'Esports de la ciutat de Mataró. En tercer lloc, a la llista de la CUP hi haurà en Joan Jubany i Lorente. És una persona històricament vinculada a l'esquerra independentista, fundador de Maulets, també de la CUP de Mataró. En Joan Jubany és una persona que, a més, en anteriors ocasions havia estat cap de llista, va ser el primer cap de llista de la CUP a Mataró, i bé, actualment és una persona que va rebre, juntament amb la Carme, els màxims suports, tant la Carme com en Joan Jubany. En quart lloc hi ha la Carla Jovinyà, que és una dona jove, és biòloga i bé, és una persona que ara mateix té tot el nostre suport de l'Assemblea, vinculada des de fa un temps a la CUP de Mataró. És una persona també vinculada al món internacionalista, ha estat a Palestina, en els camps de refugiats. En cinquè lloc hi ha la Sílvia Bofill, Mas. Ella també és biòloga, doctora en biologia, o sigui, ja veieu que apuntem maneres amb aquest tema. Bé, biòloga, és docent a la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona i també destaca per la seva involucració amb el col·lectiu Afanya't en defensa de l'escola pública a Mataró i que ha qüestionat també el sistema de zona única imposat per Convergència i Unió a la nostra ciutat. Bé, la Sílvia és una persona que fa un temps que s'ha apropat a la CUP i que també va ser proposada i votada de forma oberta per molts companys i companyes. I per últim, en sisè lloc, us presento, que ja el coneixeu, és en Jordi Pagès. És una persona vinculada al món ecologista. Ell professionalment és mestre, és una persona que històricament va estar vinculada al CODESEMA, a la Coordinadora de Defensa de la Serra de Marina, i actualment està també molt involucrat a la coordinadora Preservem el Maresme.
la coordinadora que ha impulsat tota la lluita contra els laterals de l'autopista, la coordinadora que està portant la veu cantant en tots els aspectes de mobilitat a la comarca. El nostre objectiu és un model de ciutat, un programa articulat i desenvolupat al llarg dels anys i que el que no farem és malvendre'ns per un plat de llenties. Per capgirar Mataró no cal fer-ho des del govern, vull dir, hem comprovat que des de l'oposició es poden canviar moltes coses i influir en moltes coses i per tant no és una prioritat per nosaltres asseure'ns a la cadira d'un govern, sinó bàsicament fer de portaveu de les lluites que hi ha al carrer. De fet, qui encapçala la llista som nosaltres, però podria ser qualsevol altre, i la CUP no tindria sentit sense les lluites i reivindicacions veïnals i socials que hi ha al carrer. El que ens plantegem és portar la veu del carrer a l'Ajuntament. Sense lluita al carrer, la CUP no té sentit. Aquests 6 primers llocs el que fa és combinar l'experiència de gent que que en altres campanyes ja anàvem a la llista amb incorporacions noves, que això sempre va molt bé, no? Aquesta barreja entre l'experiència i les incorporacions noves. I aquests 6 que tant, com diu en Juli, que tant podíem anar de segon, de tercer, de cinquè com de sisè, combinem el bo que té l'experiència amb el bo que té aquesta sàvia nova. La CUP tindrà una dimensió comarcal molt important aquesta vegada, us ho anunciarem aviat. Estem preparant moltes candidatures de la CUP i pròximes a la CUP, i que Mataró vol ser una mica capital de comarca, impulsant com a capdavantera de les CUPs i d'altres candidatures alternatives que estan fent un programa de comarca i amb una línia que hem de començar a superar aquesta visió de ciutat deslligada de la comarca, sinó que hem d'estar programant i hem d'estar fent propostes de comarca. Comentar que és una llista de total confiança. Són persones que a mi mereixen molt de respecte i bé, anunciar que no es presenten amb les mans a la butxaca. Porten al darrere 8 anys d'experiència institucional a dins l'Ajuntament fent oposició. En el meu cas, jo no estic al capdavant de la llista, però sí que continuaré la meva activitat política a dins la CUP. I a part d'aquests 8 anys institucionals, tots plegats portem molts anys trepitjant carrer, molts anys estant en concentracions, manifestacions, estant al peu del canó, i crec que és el que seguirà fent la CUP i el que ens defineix, aquesta permanència en la lluita. Per tant, enhorabona en aquests 9 candidats, jo estic molt satisfet i per tant encarem aquestes noves eleccions municipals amb molta il·lusió. Ho deia abans, procés constituent, un procés de ruptura amb l'Estat que també té la seva traducció a nivell local. La CUP a Mataró, a diferència d'altres cops, també compta amb un altaveu al Parlament de Catalunya. Això ens dona més força, més potència i segurament això serà un revulsiu també a la ciutat de Mataró, perquè molta part de la nostra ciutadania faci el pas, si no el va fer amb anterioritat. I això ens dona confiança, entenem que hi ha sinergies, el municipalisme és la base per construir un país just i lliure, però realment la projecció que hem assolit al Parlament ens reforça i penso que és important remarcar-ho.